què fem en relació a la llengua? Veiem el got mig ple o veiem el got mig buit? Hem tingut tendència a veure el got mig ple i em sembla que hem tingut una tendència massa acusada en aquest sentit. Sí, estem en un moment d'emergència lingüística, per tant no ens autoflagelem, no ens autolimitem i parlem en general a tothom en català. El coneixement del català és molt més petit que no pas el coneixement del castellà, tot el contrari del que es va preveure en aquell pacte social dels anys 80. Cal posar la llengua catalana on li correspon, com un dret econòmic, com un dret social, com un dret cultural. Perquè és un valor patrimonial, perquè és un tret identitari i perquè és aquest element cohesionador, és aquest element integrador i que dona les mateixes oportunitats a tots els nostres infants. Arribats en aquest punt, som conscients que el català corre perill. Molt, de fet. Desapareix dels patis, dels teatres, dels cinemes, de la televisió, de les xarxes socials i dels carrers. El català s'està morint i ens trobem en una autèntica emergència lingüística. I cal que siguem conscients que tenim dos estats capitalistes sencers, l'espanyol i el francès, planificant l'extermini de la nostra llengua, amb uns tentacles que abasten tribunals, partits polítics, governs i parlaments. Durant la transició, els teus pares van lluitar per normalitzar el català a l'escola i per convertir-lo en la llengua comuna de les futures generacions. Amb el text final de la llei es posi dret. Ara et toca a tu. No et quedis de braços plegats. Ets exemple per als joves d'avui. No t'excusis. Viu en català. Carta oberta al conjunt de la societat catalana. Considerem indispensable que la societat catalana prengui consciència de la necessitat d'un canvi urgent que capgiri la situació actual de regressió dels drets lingüístics i, sobretot, de la cohesió social del nostre país. Per aconseguir-ho, demanem el següent. És urgent que els docents prenguin consciència que davant els menors sempre exerceixen de model lingüístic. Els entrenadors esportius i els monitors de lleure i de menjador que s'adrecin sempre en català al jovent, evitant els prejudicis associats a l'origen, l'ètnia, la religió, etc. El Departament d'Educació que vagi més enllà d'aspirar a la competència en la llengua i que inverteixi els recursos necessaris per tal que el català sigui la veritable llengua de cohesió i ús socials. Els ajuntaments que assumeixin la llengua com a veritable política social transversal en les eines i dispositius, com ara els plans educatius d'entorn, les polítiques de barri, la programació cultural, etc. El personal de l'administració, sanitari, policia, d'equipaments municipals, que garanteixi que el català és la llengua vehicular per defecte amb tots els ciutadans, per garantir la igualtat d'oportunitats de la població. A la Generalitat de Catalunya, que enforteixi l'espai comunicatiu català amb una programació atractiva especialment per als infants i el jovent, que potenciï referents culturals que s'expressin en llengua catalana. Com a impulsors de la campanya, demanem a la ciutadania, a les famílies, als centres educatius, a les AFA, etc., que se sumin a la campanya per capgirar aquesta situació.